va. Disculpi la demora, teníem totes les línies ocupades. Jefa? En què el puc ajudar? Sí, necessitaria ajuda. He quedat tancat. Un petit moment. Digui'm nom, cognom i el codi d'identificació. Llàtzer Bonaventura, operari 534 C13/92. No pengi. Resti a l'espera. Senyor Bonaventura, no em surt el registre de treballadors de la corporació. Insisteixi, si us plau. Llàtzer Bonaventura, operari 534 C13/92. Destinat a Caçà de la Selva. Un moment que ho torno a provar. Resti a l'espera. Senyor Llàtzer Bonaventura, encarregat de manteniment de la Biblioteca Maria Coromines. No. Ara ja no. Disculpi. Ara aquí... Error d'actualització. Vostè està destinat al pavelló Amin de Valls. Ai, no. Això serà el mes vinent. Ja el tinc localitzat. Abans de processar la seva petició d'ajuda com a tècnic de manteniment, segur que li interessa que li enviem una mostra de la nova remesa de Fragones. M'està bé, sí. Vol aprofitar la incidència per ampliar la pòlissa d'assegurança laboral? Com sigui, però, si us plau. Un moment, si us plau. No s'impacienti. Estic tranquil, sí. Abans de processar la seva petició d'ajuda, li informo que el cost del servei d'auxili serà retirat de la seva paga mensual. Però per ser vostè li podem compensar oferint-li un abonament anual a Rodalies. Oi que és una bona oferta? D'acord, però de pressa. M'he quedat tancat, netejant. Obriu-me ja! No perdi la calma. En breu procedirem a contactar amb l'empresa d'auxili adjudicatària del servei. Posis còmode i gaudeixi del moment. Ben aviat rebrà una enquesta de satisfacció. No es retiri. Resti a l'espera.